per parlar de tot plegat tenim amb nosaltres a dos dels seus impulsors d'aquest projecte. Per una banda tenim el Lluís i per l'altra el Benjamí. Molt benvinguts, com esteu? Molt bé, gràcies. Pel·lícula estrenada ja per la gent que l'ha vist, que ha vist el tràiler a través de xarxes socials a dos llocs diferents. Lluís, explica'ns on heu estrenat Indiana Jones. Aquesta nova tercera entrega d'Indiana Jones, que és pel·lícula fan film. Ara explicarem què significa això. Sí. L'hem estrenat al Festival de València, que ens la van seleccionar, i el mateix dia, el 23 de juliol, la vam estrenar també que van assistir els actors i tal a la Sénia. La Sénia, vam elegir la Sénia, a part del seu gran auditori, perquè ens han ajudat moltíssim en el tema dels cavalls, de la hípica i tal. I llavors volíem fer-ho com un agraïment, a part que la Sénia també sempre ha sigut un poble que ens ha acollit molt bé en els estrenes que han fet. Benjamí, la pel·lícula és Indiana Jones i el santuari de l'Orden Negra. Aquí tenim alguns dels elements que apareixen en aquesta pel·lícula. Tu ets el director de fotografia, l'editor d'aquest film. Explica'ns com ha sigut el treball per poder ambientar aquesta pel·lícula en l'època i en el moment històric en el que s'ambienta. Bueno, pues para poder conseguir això, un dels elements principals de la pel·lícula és el castell de Wewelsburg, que és el que es coneixia com el Vaticano nazi, feien les seves misses negres i tot això, i per poder recrear aquest castell, fent-lo aquí hem utilitzat diversos castells, diguéssim, de la zona, el castell de Penyíscola, el castell de Vall de Robles, també vam rodar aquí a la Torre de la Carrova d'Amposta, el castell d'Ulldecona, diferents túnels de Xerta també, vam fer diversos llocs d'aquí per poder recrear tot això, a part d'altres localitzacions com les coves de Benifallet, i hem tingut que buscar moltes localitzacions perquè la pel·lícula passa al llarg de... Se suposa que els personatges van per l'Alemanya nazi i volíem ambientar-ho tot una miqueta en la temàtica aquesta. És temàtica nazi, sota el títol Indiana Jones i el santuari de l'Orden Negra. Estàvem explicant al principi que és un fanfilm. Lluís, què és un fanfilm? Un fanfilm és una pel·lícula feta per fans, com nosaltres, que som uns friquis acabats, i per a fans, sobretot per a fans d'una saga, d'un personatge, com pugui ser Star Wars, Indiana Jones, Harry Potter, i se'n fan, d'Indiana Jones particularment, se'n fan internacionalment 5 a l'any, 6, i es presenten a festivals ja indicats per a fanfilms, i la veritat és que els que són fans els seguim bastant. Una de les coses que us caracteritza és que la feina, la realització d'aquesta producció cinematogràfica està feta sense ànim de lucre, no? Sí, no. Quan tens un fanfilm, en aquest cas Disney et dona el dret a poder fer-lo, sempre i quan no tingués cap tipus de retribució econòmica. Llavors, per a poder, com volíem anar una mica més enllà, per a poder aconseguir una mica l'atrezzo i tot el que vam fer va ser aconseguir, esta vegada, en aquesta tercera, hem volgut fer una mica tot més unflat, més gran, i que es notés una mica més la producció. Llavors hem buscat sponsors, però en comptes de que ens donessin diners, el que han fet ha sigut comprar-nos o catering o comprar-nos els tratges de la Gestapo i regalar-nos. Llavors, d'esta manera, es pot fer, és tot legal. Un intercanvi, un intercanvi que ajuda a contribuir a que aquesta pel·lícula s'hagi fet. Què us sembla, Benjamí i Lluís, si ensenyem a la gent per ficar el caramel a la boca el tràiler, que el tenim preparat, i després continuem parlant? Anem a veure el tràiler d'aquesta pel·lícula. Y el monte ardía con un fuego que se elevaba hasta el mismo cielo. Doctor Jones siempre por buen camino. Tú no dudar. ¿Por dónde empezamos? ¿Qué podrían explicarnos sobre el castillo de Wewelsburg? Una expedición muy poco sensata de arqueólogos americanos ha intentado apoderarse en Alemania de una reliquia sagrada, el Santo Sudario de Turín. No gusta. Esto no gusta, tapón. Es una triste historia. El destino de esa muchacha es el que es. No sé si yo puedo cambiarlo. ¿Cómo es posible lo que usted me explicó? ¿Cómo es posible que haya vuelto a la vida? ¿Dónde está papá? El Santo Sudario es una fuente de poder con la que pocas personas pueden congeniar. Que Dios se mantenga al margen. Destino, inmortalidad y venganza, Jones. ¡Ah!
Han vist efectes especials, han vist molta ambientació, fins i tot cotxes de l'època. Com és treballar tot això, tot plegat, sobretot l'edició també, perquè efectes especials amb l'ambientació, amb tot plegat, explica'ns, Benjamí. Bueno, a nivell de rodatge, complicat, perquè clar, la producció que tenim és, com ell dia, pràcticament a nivell econòmic és zero. I gràcies a la participació de moltíssima gent que ha pogut formar part de la pel·lícula i que ens ha ajudat desinteressadament. Ens han deixat els cotxes, han vingut allí a ajudar-nos en el tema de l'Atrezzo, i a nivell d'edició, el que és la postproducció, van ser quasi 2 anys entre muntatge de la pel·lícula, efectes especials, banda sonora i tot això que clar, ha donat bastanta feina. I més perquè tots ho han fet d'una manera altruista, és una cosa que ningú guanya res, i ho han fet en el nostre temps lliure. Lluís, i la producció de tot plegat, els càstings, la preparació, la localització dels espais, el trobar aquest element concret, perquè a vegades és complicat quan una pel·lícula està ambientada en una època concreta, trobar, depèn de quins elements que necessitem, que han de sortir sí o sí per entendre la història, no? Sí. Bueno, quan se fa alguna cosa des de la il·lusió, jo considero que no és molt fàcil, però és més fàcil. Llavors, clar, aconsegueixes gent que li agrada el tema d'Indiana Jones. El clar que està és que si a algú no li agrada Indiana Jones, aquesta pel·lícula no hagués disfrutat matinant, estant-nos 12 hores en un dissabte rodant. Per exemple, quan li vam comentar a Jordi Reverter, que és el que fa de villano, ell també li feia molta il·lusió, es va fer un tratge de la Gestapo impressionant. Vull dir, ha estat allí, ell martell, escala, i picant i muntant les esbàstiques al castell de Penyíscola, al castell de Vall de Robles, bueno, ajudant-nos a decorar-ho tot, a part també, ell també ens ha ajudat en el que són els actors, en la direcció d'actors i en tot, en la producció, vull dir que tots una mica en il·lusió, quan vam dir, ostres, a xarxes socials sempre ho diem, necessitem algú d'efectes especials, de València, un noi, a mi m'agradaria provar-ho i ens va ensenyar el treball, ostres, vam dir, saps que és de Bades, que és tot per fer-li un homenatge, que l'únic que volem és que consti una pel·lícula després a YouTube para sempre, ojalà. Inclús gent que feia d'extra, que millor dius, per un moment que apareixes a la pel·lícula, venien uns dies i repetien un altre dia, tornaven a sortir fent millor un altre personatge que pràcticament no se veu, però estan per allí. I van vindre persones que venien 3 o 4 vegades que van vindre als rodatges perquè s'ho passaven bé i disfrutaven. Inclús de Barcelona, Vall de Robles, venien al castell per a fer-se caracteritzar-se de nazis i també estar per allí corrent, batallant i tot. Ens podeu explicar algun secret, alguna cosa que no es veia a la pel·lícula, alguna anècdota de rodatge? Bueno, tenim una que l'actriu protagonista se va lesionar a la cama i teníem ja planificat fer el rodatge aquell dia i com tots ens ho anaven cedint i ens dient o és este dia o no podeu rodar-ho, vam tindre que utilitzar una doble, no diré l'escena que és, perquè no d'això, però sí. I no se nota, ningú, tots els que han vist la pel·lícula ningú ho ha vist, però vam tindre que substituir-la per una altra noia. L'han vist, Lluís, a 2 projeccions diferents, una a un festival, l'altra a la Sénia. La tornarem a veure projectada? Sí, a veure, ara estem intentant contactar amb els ajuntaments de les localitzacions que han dit que hem rodat, llavors la volem, perquè la gent de cada localització pugui veure-la, la volem projectar, ens faria il·lusió, i si es farà o no, espero que sí. I llavors volem enviar-lo a tots els festivals possibles. De moment a València va ser seleccionada, ara han fet la inscripció a Sitges i a Barcelona. A Sant Cugat també la van demanar i tot això. I ja veurem si d'això i llavors la tenim subtitulada a l'anglès i l'enviarem a tots els festivals que veiem que per temàtica fan film pot entrar, l'enviarem a Nova York, a Canadà, a tots els festivals que poguéssim fins que m'ho cansem. És la tercera que fas, Lluís, amb l'equip que encapçales. Explica'ns si hi ha projectes futurs, si tens intenció de produir de nou alguna pel·lícula ambientada amb Indiana Jones? Bé, és la tercera que faig com a actor. Realment n'he dirigit 2, les 2 últimes. La primera la va dirigir Jonathan Jiménez. Indiana Jones és que jo penso que el Santuari de l'Orden Negra han tocat sostre. En quant a producció, en quant a tots els favors que hem demanat i tot el que hem arribat a aconseguir, en principi veurem els resultats d'aquesta i ja veurem. Però jo crec que com a Indiana Jones ja pleguem i mirarem a veure de fer alguna altra cosa.
Però bueno, mai se sap, mai podem penjar el barret, no? Però si té molt d'èxit i els fans de la saga ho demanen, però millor. Però bueno, és el que diu ell, és molt complicat perquè sense tindre cap pressupost el que hem aconseguit ja és bastant complicat i ja no sé si podem aconseguir més per a fer alguna cosa encara superant en aquest sentit. De moment encara us queda molt de recorregut amb aquesta i amb els festivals on l'heu presentat, per tant, a gaudir d'aquest èxit i d'aquesta feina realitzada i ja finalitzada. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat, Lluís, Benjamí, i fins la pròxima, que vagi molt bé.